1899, neix el club que porta el cor, blaugrana són els colors, Futbol Club Barcelona, la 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 la, la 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 la. Pau. Seieu un moment que us vull explicar una cosa, sisplau. Acabem de rebre aquesta carta del director de la sèrie, el monoguionista, que diu que, degut a la baixa audiència, Són unos indeseables, ¿no? la baixa qualitat dels capítols, Quina joia d'impresentables, ¿no? la marxa d'en Pep havent del pla substituir la Imma Viladasau, Ras, fill de puta! doncs cancel·len la sèrie. Queden 2 capítols i el forat s'ha acabat. Ja està, és això el que et volies dir? Bueno, sí, però si voleu parlem una mica dels sentiments que tenim per la despedida i tot això. A mi ja m'està bé, Copa, Lliga i Champions! Champions! Pobrets, no? Estan d'això que encara no reaccionen. ¿Qué demonios puedo hacer yo? Desenterrar, reanimar, rebeber, rematar. ¿Qué demonios puedo hacer yo? Intervenir, invertir, insistir, revertir y volar hasta Katmandú. Traficar con Winnie the Pooh y llegar hasta donde estás tú. I know this is my truth. Bé, i ja heu pensat què fareu ara quan s'acabi la sèrie? Què? Teniu plans? Home, jo sempre havia somiat anar a viure a la muntanya, cuidar cabres, fer formatges i per la nit mentre dormen les cabres... Què? Pau, ja. Més o menys ens ho imaginàvem com acabaria la història. I tu, Pep, tens alguna pensat de què faràs o...? Vale, no has dit res. Clar, tu ets en Pep el que no parla. Nois, em sembla que només hi ha una manera d'afrontar aquesta situació. Fent una orgia. No. Fent 2 orgies. No, però la tercera potser sí. No, ho hem d'afrontar com els homes, de veritat. Igual que el Madrid va oblidar el Chorreo, igual que Cuba va oblidar la caiguda en Fidel. Gran representació. Perdoneu. No, tranquil, perdona. Igual que la resta de la humanitat ha intentat oblidar la mítica portada de Chiqui de Gran Hermano Interview. O sigui, el coma etílic. Amén. Pau, desperta. Pau. Jo també t'estimo. Pau, em sembla que vam veure una mica massa ahir. Bueno, i aquí som, podríem acabar la feina, no? I com li expliquem a en Pep? Em penso que no caldrà. Segur que tot això que ha passat té una explicació lògica. Sí, hem follat tots junts, com en una comuna hippie. No pot ser. Jo més o menys recordo el que va passar. Bona nit. Buf. Em pica tot el cos. Vostè que és un home tan cultivat en tots els aspectes del saber, segurament sabrà què em passa. Treu-te la camiseta. Em sembla que ja ho sé. La camiseta t'ha fet una reacció al·lèrgica. El que necessites és dormir nu. I sobretot, que no. Ja sé que vostè és un home molt varonil i no m'agradaria ofendre'l, però és que no voldria pas passar l'última nit sol. No m'agradaria dormir i morir tot sol. Tot sigui per la nostra amistat, vell amic. I això és el que va passar. No, em penso que t'equivoques. El que jo recordo és... Pau, ara la sèrie s'acaba i està pensant que el que sento cap a tu és molt més que una simple amistat. No ho entenc. Per mi ets un ideal de bellesa masculina. Ets com un homenatge a la bellesa amb 3 cames. Bueno, entenc els teus sentiments cap a mi, però em penso que faríem malbé la nostra amistat. A veure, el que faci falta per disfrutar el teu cos. Bueno. Fem una cosa.
deixo que em facis una palla gratis, però ja està, Vale? Gràcies. Vinga, va. Gràcies. I és això el que va passar? Què vols que et digui? A mi no m'acaba de quadrar tot plegat. Tu, Pep, recordes què va passar? I si simplement ens vam emborratxar i vam follar tots junts? No crec, no? Segur que no? Impossible. Follem? Bueno, Thinking about taking out all the guys and girls that are. I'm tired of being watched by the faces all around. It's just stop, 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 it's just stop. Tu, Nacho, què t'ha semblat l'episodi d'avui? Fatal, jo. Molt d'arroz entre nosaltres. Home, ens ha dit fatal. Si a mi m'ha deixat com un filatillo, I jo sóc un tio tot xapat. Ja, va, és que, de veritat, a mi, bueno, és igual, sense comentar. Això és una sèrie d'impresentables, Sí. Clar, home, i com anem a la família i li diguem el que estem fent, quan ho vegin. No som serios, home, no pots anar enlloc així. No, Això a mi no m'agrada ja, se li està escapant de les mans. Saps què? Anem a fer una sèrie tu i jo, com que ja s'acaba el forat, ens anem a fer una sèrie guapíssima. Clar, algú que quedi bé, que tu i jo, almenys no serà tan enrevessada i aquestes mariconades, no, home, no, a mi no em va. Qui porta la gràcia d'aquesta sèrie? Qui Clar, porta el moviment? si fos per nosaltres, què faria? Per això. Tu, ja tinc els títols de crèdits. Beatles.